Bueno, pues ara tenim una altra entrevista. Demà divendres es celebra el Dia Mundial del Teatre. En el Coll n'hi havien previst diferents actes, representacions de teatre, sopars, encontres, lectura de manifest. I en nosaltres està Enrique. Enrique, què tal estàs? Tu eres, havies, bueno, eres l'encarregat de llegir el manifest d'aquest any, no? Què tal Sí, estàs, Enrique? molt bé. Sí, jo pertanyisc a Teatro Clásico del Trabajo i el Consell de Cultura Sí. em va encomanar el llegir el Manifest Internacional, sí. Un manifest que tenia que llegir-se demà en un acte molt bonic com es fa tots els anys i que s'ha pensat fer algo? Heu pensat fer algo alternatiu? Heu pensat fer-ho a través, no ho sé, o s'ha aplaçat tot directament i es farà més avant? Directament es va aplaçar tot i això és una idea per dir que no anem a celebrar res, per fer alguna coseta. Sí, demà teníem que anar a les 8:30 al Centre Cultural a on s'havia de llegir el manifest local per part de Jordi Llinares, que és qui l'ha escrit. Després anaven a fer una obra curta, Bolos Teatre, ja que Jordi pertanyia a Bolos Teatre. I després jo al final tenia que llegir el Manifest Internacional. I després tots en teníem que anar a sopar. Evidentment, en la situació que ens toca viure, pues no podrem fer res de tot això. Ja tengo que de moment suspendre, a veure si més avant podem fer alguna coseta i si no. El que passa és que nosaltres no volem perdre l'oportunitat de fer aquest xicotet homenatge al teatre i encara que avui és dijous i este programa es repetirà demà a migdia, pues a veure si mos pots llegir tu ese text. De qui és? Qui és el text? Qui ha escrit el Pues, text aquest internacional? text és d'un pakistaní que es diu Shahid Nadem. Molt bé, pues vols que t'escolten com a llitges? Vale, de acuerdo. Pues adelante. Li ha posat com a títol El teatro como santuario. Al final de una representación de la obra de teatro de Ajoka sobre el poeta sufí Bulent Shah, un anciano acompañado por un niño se acercó hasta el actor que había interpretado el papel del gran sufí. Mi nieto no se encuentra bien. ¿Podría bendecirlo? Dijo. El actor se sorprendió y contestó: No soy Bulent Shah. Solo soy un actor que interpreta papel. El anciano entonces contestó: Hijo, no eres un actor. Eres una reencarnación de Bulent Shah, su avatar. De repente se nos ocurrió un concepto completamente nuevo del teatro, donde el actor se convierte en la reencarnación del personaje que interpreta. Explorar historias como la de Bulent Shah, historias como esta existen en todas las culturas, pueden convertirse en un puente entre nosotros los creadores de teatro, una audiencia desconocida pero entusiasta. Mientras actuamos en el escenario, a veces nos dejamos llevar por nuestra filosofía de teatro. Nuestro papel como precursores del cambio social a veces dejamos atrás gran parte de la comunidad. En nuestro compromiso con los desafíos del presente, nos privamos de las posibilidades de una experiencia espiritual profundamente conmovedora que el teatro puede proporcionar. En el mundo de hoy, donde la intolerancia, el odio, la violencia están en aumento, nuestro planeta se está hundiendo cada vez más en una catástrofe climática. Necesitamos reponer nuestra fuerza espiritual. Necesitamos luchar contra la apatía, el letargo, el pesimismo, la avaricia y el desprecio por el mundo en el que vivimos, por el planeta en el que vivimos. El teatro tiene un papel contra la apatía, el letargo, el pesimismo. El teatro tiene un papel noble. Debe dinamizar y hacer avanzar a la humanidad, ayudarla a levantarse antes de que caiga en un abismo. El teatro puede convertirse en el escenario, en un templo, el espacio de actuación en algo sagrado. En el sur de Asia, los artistas tocan como reverencia el piso del escenario antes de pisarlo, una antigua tradición en la que lo espiritual y lo cultural estaban entrelazados. Es hora de recuperar esa relación simbiótica entre el artista y el público, el pasado y el futuro. Hacer teatro puede ser un acto sagrado. Y los actores pueden convertirse en los avatares de los roles que desempeñan. El teatro tiene el potencial transformador de convertir la escena en un santuario y ese santuario en un espacio de actuación.
I això és... Quin text més bonic, eh? Parla de la importància del teatre en moments com el d'ara, en el que estem... en el que estem tots tancats, en el que, com diu el text, el teatre té la importància d'ajudar a que el món no caiga, de pegar una bofetada si fa falta i dir, canvieu les coses i de posar les coses clares, veritat que sí. És el reflexe, tu saps que en el teatre hi ha missatges, hi ha drama, hi ha comèdia, és el que estem vivint ara, ara estem vivint un drama. Després suposa que vendran moments en els que riurem i entrarà la comèdia, per fi. També parla del paper de l'actor, un bon actor que aplega a confundir-se en el personatge real, no? Com diria ahir el... Ahí està el teatre com a santuari que ell diu, sí. Un espectador pot confundir en un moment determinat un bon actor, tu ho has dit, i creure que és real el que està vivint en aquest moment, fins al punt que volia que curara el fill que estava malalt. Efectivament, el teatre té un gran poder, és un gran arma per a dir les coses clares damunt d'un escenari, per a fer obres meravelloses i per a portar cultura a tots. Jo suposo que, Enrique, que ara mateix a vosaltres no sé si esteu preparant alguna obra, esteu ensenyant, esteu fent coses i s'ha paralitzat tot també, no? Estem llegint des de casa, hem fet un reparto de papers d'una comèdia d'Armando Santacreu, que és el Reiano, i cada un a casa estem intentant memoritzar. Després tindreu més treballat ja, clar. Bueno, doncs també té la part positiva, no? Perquè ara tenim uns dies en què no tenim res més que estar preparant i estar assajant el paper, no? Sí, sí. Així és, perquè és que com nosaltres tenim el verí del teatre, doncs no podem parar. És un verí molt bo, eh? Vull dir, perquè no fa mal a ningú i és una cosa molt sana, penso jo. No, fa cultura. Som gent que té unes inquietuds, cada un té... Li agrada fer una cosa i nosaltres estem immersos en aquest món i ens agrada el transmetre, el que tu dius abans, el fer aplegar a la gent altres coses o idees o, en fi, en cada moment una cosa diferent. Quan teniu prevista més o menys la pròxima obra des del treball? Ara no ho sé, això necessita una preparació prou llarga perquè isca mitjanament de gent i no sabem, perquè com no sabem l'aïllament este hasta quan durarà i després la recuperació i tot això, però nosaltres seguirem treballant en el moment en què ens diguin que podem eixir al carrer. L'aïllament que dura poquet, i després ja vosaltres pugueu reunir-se i assajar i fer-ho millor, que nosaltres estarem atents a totes les obres de teatre. Enrique, moltíssimes gràcies per llegir-nos aquest text. Espero que el pugui llegir com estava previst damunt del centre cultural, de l'escenari del centre cultural algun dia i que tot torni a la normalitat i que puguem anar als teatres a veure molt de teatre. Moltíssimes gràcies. Això espero, Rubén. I gràcies a tu i a Televisió del Cot. Cuideu-se molt. Cuideu-se molt. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs ara anem a parlar amb Jordi Linares, perquè també estic a punt de tocar-li, perquè ja ha sigut l'encarregat, com tu molt bé ens has dit, d'escriure el text local. Així que ara penja en tu i vaig a cridar-lo d'ell. Enrique, que vagi molt bé. Un plaer. Fins ara. Adéu.